Abraçada al cos de l'arbre, miro al cel. El soroll es fa silenci a dintre meu. Per les mans flueix la saba que em nodreix d'una antiga història que ha vençut el temps. Una colla, un sentiment camina amb mi. Un sol cor des de la crossa fins al cim. Bategant m'empenya amb força com el vent i enlairant-me fins als núvols toco el cel. Som la festa, som un poble en moviment. Aixequem castells dels somnis de la gent. De la pinya ferma i forta neix el tronc i enfilada dalt de l'arbre no tinc por.
¿Yo la voltota? Yo sí, yo la butota. Dice Samaca. Tírate la hora con el pañuelo. La boda esa no le queda mucho. Yo no sé, en Brooklyn, esta mujer es de Brooklyn. Sulimán, tú ponte la gorra, que si no, no eres tú. Ahí va la muchacha de Brooklyn. ¿Dónde va el Eduard? Hola. Enseguida más. Álvaro, Mira. te busqué, espérate. Hombre, ¿cómo está? Bon dia, benvingudes al primer aplec de Buixerangues del País Valencià.
Cabrón, que grande que estaba, no digo, La que ens ensenyava a València, ¿te recuerdas? No, no parteu el cap de la... Els viatgers de la Conca a Catalunya. Hi ha viatges, sobretot a la zona que han buscat cura o un ¿Está grabando?
Se està rifant una dolçaina, el primer premi, no s'ha venut el número, no s'ha venut, però se sap que el color de la rifa ha de ser el taronja. ¿Es taronja? És taronja, no? Ara no és el taronja. El taronja ya han tirado. Ja, ahí va, perdó. ¡El blau! ¡No! ¡Merda! Sé que se lo llevan los taronja. Ni un ni l'altre! Sense blau! Sense blau! Sense blau! Sense blau! Sense blau! No saben. ¡No saben! ¡No saben! ¡No saben! ¡No saben! ¡No saben! ¡No saben! ¡Ha aparegut el guanyador! I ja dolçaina es queda a Alacant! Hòstia, tu has fet una inversió llarga, eh? Acotem el cap, acotem el cap! Perla d'Alacant. Exacte, la senyora que ens ha ensenyat a acotar el cap. A fer país. A fer país. Acotar el cap a la pinya. El puto churros a casa. Oh! Ha sigut tu? Canvi de rifador!
haver vingut. Pensem que avui ha sigut una data històrica per al moviment musseranguer en el País Valencià. I tant que sí! Us hem reunit Visca Alacant! Visca Alacant! més de 400 musseranguers Sí! És... 50 i 50 Dolçainers, cabareters! en la capital del sud del País Valencià. Sí! En acabar la diada, donem un detallet a cada colla que ha vingut a estar aquí amb nosaltres. Així que jo vaig anomenar cada colla i el mestre de la colla que vaig a passar i anem donant detallet. La Musseranga de València. Negrers de l'Alcúdia. Musseranga de Cullera. Jove Musseranga de València. Musseranga de Pego. Molt gran! Musseranga de Pego va ser la que ens va ensenyar les primeres passes a la Musseranga d'Alacant al setembre i l'octubre.
Té més energia